Muy buen día, muy buenos días. Si hay alguien entre los asistentes que no entiende el catalán, para mí será un placer hacerlo en castellano. ¿Todos entendéis el catalán? Perfecte. Doncs em dic Pere Sallent i sóc empresari de cinema de tercera generació. I tota la meva vida he dedicat el meu esforç a innovar constantment en cinema, amb exhibició de cinema. Gestiono 3 multisales i, afortunadament, l'última d'elles és la multisala en aquest moment, aquest any, amb més espectadors d'Espanya. No dic això per presumir, ni molt menys, sinó perquè va molt lligat amb el que us explicaré a continuació. Va molt lligat perquè crec saber quina ha de ser la manera d'aconseguir que la gent vagi al cinema i hi vagi molt sovint. La immensa majoria d'exhibidors de cinema us dirien que he tingut molta sort. A mi m'agradaria pensar que no és tant la sort, sinó que és l'aplicació d'aquesta colla de principis, alguns d'ells molt desagradables d'escoltar, que us comentaré a continuació, que crec que són necessaris perquè una sala de cinema funcioni. A les administracions els diria, com el company que acaba de parlar ara, en Eduardo, que senzillament copiïn, que no inventin res, que copiïn, si us plau. Els francesos ho fan de conya, copieu. Jo, cada cop que veig que algú fa alguna cosa molt més bé que jo, vaig i el copio. I em quedo més ample que Déu. Si us plau, copieu. Al mateix temps, recomano que tingueu un relat. En aquest moment, al món només existeix Estats Units i França que saben tenir un relat. Tingueu un relat. El nostre cinema, la nostra indústria, necessita tenir un relat. No és difícil de definir, però és el que us recomanaria. Entrem. Benvinguts a la muntanya russa. Doncs això és el que crec que seran els propers anys de la indústria del cinema en l'exhibició. Una muntanya russa que crec que serà bastant més bèstia que aquesta que veieu aquí. Primer que res, unes dades base, algunes d'elles ja les ha dit en Eduardo, però jo les enfocaré per la vessant negativa. A Espanya l'any passat van haver-hi 600 milions d'euros de recaptació en cinema i uns 100 milions d'espectadors. Això vol dir que la mitjana amb assistència d'Espanya l'any passat va ser de poc més de 2 vegades l'any. Si volem anar-nos a mirar Catalunya, Catalunya representa aproximadament un 20%, l'any passat van haver-hi 122 milions d'espectadors i 122 milions d'euros de recaptació i 19 milions d'espectadors. La freqüència d'assistència és alguna més alta que a Espanya, és de 2,5 en comptes de 2, però jo us diria que no us feu gaires il·lusions perquè senzillament a Catalunya està prou més concentrat que la resta d'Espanya i la immensa majoria de capitals de província espanyola, pobretes, no arriben a un poble mitjà de Catalunya. 2 vegades l'any, 2 vegades i mitja a l'any. La gent senzillament no va al cinema, no hi van. Aquesta és una realitat que s'ha d'acceptar i també es pot enfocar positivament. Hem de lluitar per aconseguir que hi vagin més. Però la primera gran realitat és que no hi van. Hi ha una dada que és impossible d'obtenir, que és quantes vegades es veu una pel·lícula en cinema comparada amb quantes vegades es veu amb altres suports. La meva aposta està en que una pel·lícula amb altres suports que no són cinema pot estar entre 12 a 16 vegades més del que es veu al cinema.
què té el cinema que no tenen els altres? Doncs que és el gran aparador. És el gran aparador i no hem de permetre que es mori aquest gran aparador, perquè sense aquest gran aparador és molt més complicat que la gent acabi veient les pel·lícules en els altres suports. La muntanya russa. Què vol dir la muntanya russa? La muntanya russa vol dir volatilitat. Tindrem una volatilitat brutal els propers anys. I aquesta volatilitat afectarà els més petits. Sempre, si us fixeu, gairebé en tots els aspectes de la vida, els més petits són els que acaben rebent. Comencem a parlar de quines són, des del meu parer, des del meu punt de vista, aquests factors que duran aquesta volatilitat. Efectivament, ja s'ha parlat aquí de les noves maneres i els nous suports de veure cinema que estan apareixent en el món, HBO, Netflix, Google Play, Amazon, Hulu i companyia. Bé, són competidors del cinema? Òbviament són competidors del cinema. Però quin és el problema del cinema físic, del cinema sala de cinema? Però el gran problema i el gran perill que tenen aquestes noves maneres i suports no és tant el suport en si. El problema és que moltes d'aquestes companyies tenen uns recursos absolutament il·limitats. Tenen uns recursos absolutament il·limitats i els hi és absolutament indiferent el guanyar diners en el sector audiovisual o no. És molt difícil competir contra aquell que no vol guanyar diners en el teu negoci. Per què no volen guanyar diners? Algunes d'elles, i a tothom li agrada guanyar diners. Però per què no volen guanyar diners? Perquè el seu objectiu principal, en el cas de moltes d'elles, és obtenir metadata que els hi servirà per poder comercialitzar molts altres productes i de moltes altres maneres. Un coneixement profund tant de consumidors com de mercats que els hi permetran col·locar milers d'altres històries. Aquest és el gran perill que tenen aquestes plataformes. El gran perill no és la plataforma en si, com el gran perill tampoc és la pirateria en si. I aquí possiblement és el primer empresari de cine que escoltareu que us diu que la pirateria no creu que sigui un gran perill. Després us explicaré una mica per què. Un altre factor de volatilitat. Cada cop el nostre cinema està més concentrat. Les grans empreses van agafant més i més grandària. Alguns dirien que és per economies d'escala i una part segur que és així. Si tu tens una cadena amb 10.000 pantalles, lògicament els projectors els podràs comprar força més econòmics. Però més que les grans economies d'escala, inclús, jo crec que senzillament formen part d'aquesta tendència mundial on tots els grans CEOs de totes les grans companyies del món es passen el dia amb flor de lotus pensant en el seu bonus i pensant en he de créixer, he de créixer, he de créixer, he de créixer. S'ho van repetint i, efectivament, van creixent i van creixent i van creixent. El cas és que en cinema també està passant això. La primera companyia en aquest moment d'Espanya és una companyia nord-americana que pertany a un xinès. I la segona pertany a un grup mexicà amb seu a Morelia o a Oaxaca. I aquesta és la realitat i seguirà sent així. Es va concentrant i les fronteres, com molt bé deia la Sandra, han desaparegut. No pensem, si us plau, en termes de cinema català, que em sembla molt bé i s'ha de fer el màxim de bé que es pugui el cinema català. Pensem en termes d'ambició, perquè el món es va fent petit i o enfoques en termes d'ambició o tens un problema prou greu.
un altre factor de volatilitat que afectaran els empresaris més petits que no puguin gaudir d'una subvenció. I si a Sitges voleu que acabin existint cinemes, per exemple, aneu pensant en subvencions, sense cap mena de dubte. Aquest tema en especial és la Virtual Print Fee. Suposo que deu haver-hi gent d'aquí que no sap què és la Virtual Print Fee. Algú no ho sap? Jo ho explicaré en un moment. Doncs la Virtual Print Fee és una proporció del cost que van assumir les distribuïdores per passar de projectors analògics a projectors digitals. Però les molt anava a dir una paraulota, les molt taimades, per ahir anem bé, les molt taimades només pagaran aquesta Virtual Print Fee en aquest primer canvi, a la que els projectors comencin a estar torrefactats, que ja comencen a estar-ho, perquè abans amb un projector analògic tu agafaves un martell i a base de martellades allò acabava funcionant i la sessió s'acabava. Però ara tots són ordinadors i tots són plaques base i tots són meravelles tecnològiques i el projector, al cap de 8-10 anys de vida, s'ha de canviar. I un projector ha costat 60-70.000 euros per unitat i la propera generació suposo que serà més cara. O sigui que els cines petits, les multisales petitones, una multisala de 6 sales, què farà quan d'aquí 3 anys necessiti gastar-se $500.000 d'euros per canviar els seus projectors i donar un bon servei als seus clients? La Virtual Print Fee s'ha acabat en les properes renovacions que començaran aviat, i ja no existiran. Un altre factor de volatilitat. Els cines, òbviament, només tenim una fórmula per competir contra aquesta pantalla domèstica tan hermosa que tots ens hem posat a casa i amb tota aquesta colla de noves maneres de veure cinema en els que tenim accés. Només existeix una manera, i aquesta manera és donar una experiència superior que la que pots tenir a casa. No n'hi ha una altra, no n'hi ha una altra. Aquesta experiència superior en què consisteix? Des del meu punt de vista, consisteix en sales on la pantalla és cada cop més gran, on el públic cada cop es sent més immers dins de la pel·lícula que s'està projectant. Per tant, l'arquitectura dels cines del proper futur haurà de ser diferent. La pantalla, com us dic, haurà de ser més gran i més immersiva, el so haurà de ser 3D, digue-n'hi Dolby Atmos o qualsevol altra mena de so immersiu. Les butaques han de deixar de ser butaques i passaran a ser sofàs d'aquests de jeque àrabe on tothom s'hi sent tan a gust. I sobretot, per sobre de tot això, el servei que s'ha de donar a un cine haurà de ser exquisit, absolutament exquisit. Tot això està molt bé. Sí que és senzill. La resposta sí que és fàcil. Doncs de fàcil en té molt poquet, perquè tot això és molt car. Molt i molt i molt car. I l'única resposta que estan donant totes les grans cadenes en aquesta realitat és donar-los cine premium a preu premium. I, senyors, això no funciona. Aquesta és una de les males notícies que té el cine del proper futur. El preu de l'entrada ha de ser moderat. Per què? Doncs perquè el cine ha de ser un espectacle de masses o senzillament no serà. En els últims anys, i quan dic en els últims anys vull dir els últims 50 anys, no estic parlant d'aquesta crisi que acabem de viure. En els últims 50 anys, la desigualtat de la població ha anat creixent. I
Aquest últim any la desigualtat és més gran del que era l'any passat. I la projecció de futur que té això és que aquesta desigualtat anirà creixent. Això normalment es mira amb un índex econòmic que se'n diu Gini, però no entrarem en tecnicismes. N'hi hagi prou em dir que en aquest moment el llindar de la pobresa a Catalunya doncs està amb uns 10.000 euros any. Aquell que té una entrada de calés de 10.000 euros i viu sol, té un problema. Si en comptes de viure sol viu amb la seva dona i un parell de nanos, el llindar de la pobresa està en 20.000. Si tenim en compte que l'ingrés mig d'una llar a Catalunya, no estem parlant de Biafra, si tenim en compte que el mig està sobre els 30.000 euros, 32.000, i que el llindar de la pobresa està a 20.000, aquí no tenim gaire marge. Aviam si ens centrem tots i ens adonem compte de que no hi ha gaire marge. El 60% de les famílies catalanes tenen feina per arribar a final de mes. I això no ho dic jo, això ho diuen elles quan se'ls hi fa la pregunta. Estareu d'acord amb mi en que no és massa agradable, però si volem que els cines acabin funcionant, hi ha realitats que no es poden obviar. Hi ha molta gent que diu, hòstia, si és barato, perquè prendre's un cubat a qualsevol banda val més que una entrada de cine. Sí, però la gent ha de triar entre el cubata o l'entrada de cine. I el que hem de fer els empresaris de cine en tot cas és aconseguir que s'ho gastin amb el cine i no amb el cubata. Aquest exemple és així en aquest moment per culpa de la crisi econòmica? No és així en aquest moment per culpa de la crisi econòmica. Tu t'agafes les dades de l'OCDE que agrupen els 35 països més desenvolupats del món, i entre aquests 35 països tenen més del 50% del PIB del món, i el 10% amb uns ingressos més alts guanya 9 cops més al mes que el 10% amb els ingressos més petits. I ja no parlem d'Estats Units, on els extrems són encara més extrems, si em permeteu la redundància. Aquest mateix factor, gens agradable d'escoltar i ni gens agradable de sentir, però una trista realitat, afecta greument a la demografia, cosa que també afecta al cinema. Si un és mínimament educat, i en els països de l'OCDE són els més educats del món, sap que sense calerons no es poden tenir fills. Per tant, la taxa de fertilitat d'aquests 35 països està caient de mala manera i l'envelliment s'està disparant de mala manera. Això tampoc és una gran notícia pel cine. Això també és un factor de volatilitat. I tots tres, aquesta creixent desigualtat, aquest envelliment de la població i aquesta baixada de la fertilitat, no hi ha res, ojalà m'equivoqui, però no hi ha res que em digui que en el futur millorarà. Absolutament res. Més aviat al contrari. Com us deia, les grans companyies estan apostant totes per fer cines premium a preus premium. Grans butaques, que la gent es prengui una copeta de xampany francès mentre es veu la peli, IMAX, tot el que deia que s'ha d'oferir, però tot a preu premium. I desafortunadament el que us acabo d'explicar, que és un fenomen comú a tots aquests països, no permet el preu premium. Existeix una solució? Existeix. Després us la comento, crec que existeix. Perquè abans aquí el company ha parlat de la irrupció en el proper futur del premium bot. Tornem-hi. Aquí deu haver-hi gent que no sap el que és un premium bot.
No saps el que és el Premium. Gràcies. No ve amb mi, no està preparat. No està preparat. El Premium Bot és l'intent al que estan intentant arribar a les Majors. Les Majors són les que tallen el bacallà en aquest negoci, són les que porten les pel·lis que acaben recaptant. És un acord el que estan intentant arribar a les Majors per poder oferir via streaming les pel·lícules d'estrena amb una finestra molt més reduïda. És a dir, que si tu tens prou pasta, et puguis permetre el luxe de veure l'última estrena, puguis veure Blade Runner 2049 la setmana que ve a casa teva. Això és el Premium Bot. I és una gran resposta a la pirateria, perquè és complicat poner-li puertas al campo. Vull dir que entenc que estiguin parlant d'això. No em fa cap gràcia, però entenc que estiguin parlant d'això. Però quin és el problema? Que el Premium Bot, lògicament, el voldran cobrar a preu d'or. Tu no tindràs Blade Runner 2049 per 10 euros o amb tarifa plana a casa teva d'aquí 15 dies o d'aquí una setmana. El tindràs, estan parlant, de $50, per exemple. I que 3 persones a casa, o 4 o 2, es puguin permetre el luxe de que tu et gastis $50 per veure-la a la teva tele. De conya. I què passa amb aquesta estratègia que estan seguint tots els grans operadors de fer grans multisales amb grans pantalles a preus premium? Precisament serà el Premium Bot el que els pot posar a la picota. Per tant, sí, ha de ser una experiència diferent al cinema, sí ha de ser una experiència molt superior a la que pots tenir a la tele i a més a més, per acabar de rodonir, ha de ser a preus moderats. Ole! Doble salt mortal cap enrere i a més sense xarxa. Aquesta és l'aposta que he fet en els cines d'aquí a Cornellà i afortunadament funciona. Dones unes característiques tècniques astoradores a un preu d'entrada terriblement moderat i la gent efectivament respon i venen. Clar, això té un problema. Si tinc raó i això va així, si tinc raó i la rotació, la quantitat de vegades que aconsegueixes omplir un cine durant l'any, aconsegueixes disparar-ho, i en aquest cinema s'ha aconseguit, vol dir que en quedaran molt poquets de cines, però molt poquets, molt grans, molt ben equipats i sempre en àrees on hi ha una població al voltant prou gran com per poder cobrir aquesta inversió tan enorme de la que estem parlant. Jo crec que és difícil, però es pot aconseguir. Moltes gràcies.